Avui és 15 d'agost de 2014. El seu nom? Gonzalo Andreu Albiach. Gonzalo Andreu Albiach. Sí. I quin any va néixer vostè? Morraig. L'any 37. Aquí a Nonasp. Sí, Molt bé. Sons pares eren de Nonasp? los dos. Vale. Vostè quin ofici ha tingut? Pues dels 14 anys, així d'estudi i fins que va treballar. Quan vaig plegar d'estudi, Sí, i em van ficar a treballar d'aprendre l'ofici i estava... de fuster. Sí, Molt bé. El seu pare, com seria? Antonio. Era de Nonasp? Sí, i minero, I la seva mare? Pilar. I era nascuda a Nonasp? Los dos. I tenia l'ofici de la seva mare? Pues de casa, pagès a pavos. Vale. Los iaios de vostè, per exemple, els També. pares de son pare? Tots eren d'aquí del poble. Vale. Iaios del poble. I eren els pares de son pare Pagesos i els de sa mare? també. Molt bé. Doncs bé, així vostè m'explicava que va a l'escola fins als 14 anys I ja pues, em vaig anar per a jugar a treballar. i va començar a treballar. Sí, I sí, per què va triar aquest ofici o va començar... perquè després agarrar l'ofici ho ha vist anar al camp i a mi el camp no m'ha agradat mai. I la primera feina que va fer, el primer treball? Pues lijan mobles i... Molt bé. És a dir, que vostè comença aprenent de fuster, Sí. però li agradava o coneixia algú? No, és que m'ha agradat tota la vida, I com és que no li ve de família? No, de família no. Però ho havies d'aprendre un ofici o després ja t'havies d'anar al camp o de minero. Però a gust. Molt bé. I on va anar? Com va buscar, com aprendre? Pues és que aquí hi havia un taller que es dedicava al moble, Al poble, en Nonasp. al poble. I com se deia? Ángel Albiach. Ah, molt bé. Sí. I ja els xavals que devien fer l'estudi, pues els apagava i els ensenyava l'ofici. A més, estem més que content, que gent. Molt bé. I era un taller que feien mobles allí, Sí, són mobles. de fusta. I en quina fusta treballaven? En tota classe. De fustes de molta qualitat i tota classe de fusta... Bueno, és que en realitat ells que tenia ganes d'aprendre l'ofici, però bé. O sigui que va ser un bon mestre. Sí, jo estic contentíssim d'ells i avui en dia és el que faria falta, Perquè avui en dia això que entres al puesto y lo primero que pregunte por ahí allá es un asunto un poc punyetero i I quin tracte tenien vostès? extraordinari. Però vull dir, quin intercanvi feien? Ell li ensenyava i vostè no cobrava res. 20 duros a la setmana m'ho donaven. És a dir, li donaven un sou baixet, però a canvi... Ara, una cosa sí que li diria, la seguretat social, Sí. al dia siguiente a enganxar, ja la paga bé. Molt bé. Perquè jo a l'hora de jubilar no he tingut mai cap problema, O sigui que no... És a dir, que li donaven d'alta i vostè entrava d'aprenent i cobrava un poc menys. O cobrava... No, el que marcava era la llei. Ah, molt bé, sí. No, l'home aquell, ara parlo de molts anys, Sí. I l'home aquell se portava de meravella. El que tenia ganes d'aprendre era el que prenia. A més, després de plegar,
encara mos envia a buscar a cobrar factures pel poble i el que passa. Però mira, tots tenien ganes d'entrar, però que no entraven tots si volien. I és a dir, que tenia molts aprenents, este senyor. Començaves aprenent, però que després ja entraves. Però, i no solament l'ofici, que t'ensenyava a barrejar. O sigui, l'ofici acabaves d'aprendre-lo complet. Si tenies Quants anys hi va estar vostè? 14. 14 anys. Però va començar de... Vaig començar als 14 fins als 28. Molt bé. I després ja me'n vaig anar a Barcelona. Però, molt bé. I tot este temps va estar aprenent o va anar pujant de... No, ell te pujava de categoria I de sou? i de sou. Sí. Molt bé. I allí, quin és este senyor, l'ofici de qui l'havia après? Li venia de família o de... Jo no sé perquè era un senyor gran, però que tenia un nebot i també l'ensenyava igual que ella. No tenia fills? No. Tenia un nebot afiat, però que vull dir que ell se comportava... Si tu et portaves bé, ell se portava bé. Molt bé. Perquè inclús jo vaig estar a la mili i a mi m'envia el sou de cada mes me l'envia a la mili. Ah, sí? Sí. Però si vostè no treballava aleshores. No, però és igual. Però ell m'enviava... Cada mes m'enviava tot. Però si no treballava. Pues, Però per què tinguera vostè per sus gastos? no, i a part dels gastos, és que ell no marxés ningú d'allí. El que apreciava ell no... En fi, jo era ell, que està content, i avui en dia no hi ha ni amos ni aprenents. Molt bé. I si vostè està allí 14 anys, bueno, va parar la mili, que era un any i mig o... 18 mesos. 18 mesos. Molt bé. I continua. I allí m'han dit que feien fusta de tota classe. La fusta que treballaven, on la compraven? On la feien? Pues la portaven d'almacens. Almacens grans. Però si aquest senyor tenia per costum de tindre sempre fusta de molta categoria. Sempre tenia un remanent tremendo de... Però vamos, bé. I fusta per la vora no n'aprofitaven? La compraven ja preparada? No, de per la vora comprava xops. Va fer armadures que fèiem per maris. Sí. Però vamos, xops de per aire del terme, però la fusta era de verdadera categoria. És a dir, que alguna fusta del terme comprava i ell la preparava també, no? Sí. De xops, aquí molta... I què m'ha dit que treballen en xops, oliver? No, l'oliver... Això segur vostè després. Això jo després. No, noé, ciré, en fi, fusta de... Pi, no? També. Aia. Faig. Molt bé. I quins productes feien? Pues tota classe de mobles, Per exemple? pues, des de menjadors hasta tots els mobles de... Jo sol li puc dir que es feia moble de molta qualitat i Que eren el model de l'època, perquè això són els anys 50, quan vostè està allí al taller. sí, però és igual. Però fer moble de tota manera. I vostè de mobles antics de caixa o baúl, això n'han fet? Hombre, Allí també ne feien encara, sí. l'any 50. i després ja va establir després va ser quan vaig començar novament l'oliver. Molt bé. Així vostè als 28 anys ja s'ho deixa el taller i és quan s'estableix pel seu compte o... Sí. Ja me vaig establir perquè, claro,
tens il·lusions i... Claro, molt bé. I després ja vaig marxar a Barcelona. Però aleshores va ser quan se va fer el taller gran que té avui en dia o no? Primer no. No. Primer estava en un taller petit. Estava en un taller petit que estava les màquines, que està millor ara que quan les vaig quedar. I aquestes màquines vostès ja se les va posar al primer taller que va tindre al poble? Sí. Que era l'any, a veure, 40 i 28, 68... L'any 65 se va establir vostè pel seu compte, potser? Los 70 empezó. Ai, exacte, los 75. Los 70 per ahí. Sí, hasta als 28 anys, vostè va néixer l'any 37. Vale. I s'estableix pel seu compte i aquestes màquines on les va comprar? Amb un home que es deia Candidotera. On? Perdó? L'amo de les màquines se deia Candidotera, que era karaté. Eso se dedica als carros, però com que a mi no m'agrada mai això dels carros, Sí. doncs ja vaig començar a canviar la meva manera I este senyor de on era? On tenia el taller? al vora del centre polivalent. Aquí a Nonasp? Sí, És a dir, vostè les va comprar a un taller de Nonasp? sí. Ah. Que estava a la vora del centre polivalent. Molt bé. I este senyor les utilitzava, aquestes màquines, i ja no les necessitava? O... Però que estaven en normals condicions i vaig haver de reformar-les quasi totes. I a més allí, com que no m'agrada el puesto... I recorda quant li van costar de diners? 250.000 peles. Que eren molts diners. Oh. Si te compraves un pis, una casa? I tant. És a dir, que vostè ho compra a un altre taller del poble que era carreter i no les necessitava? O és perquè l'altre senyor se les donava? No, s'havia de jubilar. Ah, molt bé. I vostè sap aquell senyor des de quan les tenia? Si eren molt antigues? Pues no sé. No sé perquè ni m'ha interessat mai tampoc. No, perquè no m'agradava aquestes coses, no. Molt bé. I així vostè les té i se les reforma i se les posa al taller. Hombre, claro. I està uns anys treballant i aleshores plega i se'n va a treballar fora. Me'n vaig a treballar, perquè vam vindre a buscar l'any 92, que són els Jocs Olímpics. Sí. Doncs em vaig vindre a buscar a Barcelona i me'n vaig anar a treballar i vaig estar 10 anys. Del fuster, també. Sí, sí. Vale. I va estar fins a quin any? Pues hasta... El 2002, no? Sí. No. A Barcelona i vaig estar hasta... I vaig estar 10 anys. I ja després vaig pujar i ja me vaig quedar a casa a treballar. I va treballar al taller seu. Sí. Molt bé. I, a veure, i quan se va fer aquest taller gran que té vostè? Allà a casa de vostè, en l'edifici, quan el va fer? La construcció està, de la foto. Pues això, m'havia de casar, pues fa 40 anys, 45 anys que està casat. Quin any se va casar vostè? L'any 70. L'any 70. I se va establir pel seu compte després? No, ja estava establit. Molt bé. No, quan jo vaig anar a Barcelona estava establit aquí. Sí. Sí, vostè, antes de casar-se, se va fer el taller. I em vaig casar i vaig estar treballant aquí, fins aquí. I fins que vaig anar a Barcelona. Molt bé. Però vostè, per exemple, l'any 65
és quan comença a establir pel seu compte. Sí, L'any 70 se casa. I llavors la casa esta la fa antes de casar-se. antes de casar-me, sí. Antes de casar-se. Sí, perquè em vaig comprar els terrenos el 67. I com se diu la zona on tenia vostè el taller? On s'ha fet vostè el taller, com se diu la zona? Les Eres o...? Allò era. Eres. Taller a Les Eres, se dia, de Sí. nom, la partida del poble... Sí, després sí, ara és carrer Montcaio, Quin número? el número 5. 5. Molt bé. I se va fer un taller molt gran, no? Tenia moltes il·lusions. Hombre, 170 metres n'hi ha de local. N'hi havia, vamos, i ara no perquè està fet ja per una altra cosa i després s'havia de casar la noia, li va fer el pis allà on estava el taller i ja no, ja estava. Ja estem jubilats. Molt bé. Pues, quan vostè feia d'aprenent, expliquem les coses que se va ensenyar, el que va començar a fer primer i tot el que anava. Però quan estava d'aprenent te pegaven moltes bronques. No, bronques i perquè ja fèiem 10 hores cada dia. I 10 hores, però i després hem quedat t'anades a posar factures i a coses d'aquestes. Però el que és aprenent. Molt bé. I primer va començar, per exemple, el Lijan. I primer Lijan, després treballant al banc, després barnejant, perquè d'allí així és complet. I tallar la fusta tenien... No, tallar la fusta, home, quan portaves uns anys ja pot sí, perquè ja tots anys, però tallar la fusta ja n'hi havia màquines allí a tot. I vull dir que no... Però vaja, vull dir que bé, jo estic molt content d'estar aprenent allà on vaig estar, perquè el que tenia ganes d'aprenir, que no, doncs continuava sent. Molt bé. I ara vostè ho enyora, l'ofici este de la fusta? Com? Que ho enyore? Hombre, tota la vida que és el mateix. Tota la vida. Quan vostè s'hi va establir, què feia? Pues tot el que m'encarregaven, però més bé, De què? De mobles? sí. De moble, bueno, i la prova és que quan un d'aprendre l'ofici, és que després se troba, a part de que es troba a faltar, perquè avui està jubilat i es troba a faltar encara, doncs bé, i una cosa és aquesta cosa, que tot el que té hagut el poble meu l'ha conservat, doncs per alguna cosa serà. I vostè feia, per exemple, menjadors? Per exemple, que són... Este que seria 2 sillons, no? I... Això és un arcón. Un arcón. Però és que no tenia inconvenient en fer el que fes falta. Molt bé. I quina fusta utilitzava vostè? Pues tota classe de fustes també. I el principal, l'oliver, I l'oliver on el comprava? aquí al poble. I se'l preparava vostè? Sí. És a dir, a partir de l'arbre, vostè li portava el tronc al taller i l'arreglaven. Jo tinc una casa aquí que la porta té 2 metres 5 per 85 i va així tota d'un tronc. Pues els olivers no són alts. No, però és que... Bueno, quan no li agrada una feina, fa el que feia falta. I vostè utilitzava sobretot d'oliver i la comprava aquí mateix al poble. Jo resulta que també s'anava a Lleida.
però al mateix temps me guardava la boa, m'ho anava almacenant, i vaig estar 8 anys que no vaig fer altra cosa. Vamos, i la prova és que hi ha molta gent que té molts meus d'oliver. I necessita un tractament especial, la fusta? El tractament és el cuidado que té cada un i, vamos, saber triar lo bo i lo... Però, per exemple, la tallava, mirava la lluna per tallar-la? No l'he mirat. No. N'hi ha que diuen que sí, jo no l'he mirat mai. I s'esperava un temps? O la tallava més a l'hivern o a l'estiu? Ja tenia un temps dedicat a guardar la fusta bona a les temporades que havia d'emplear, pues. Però tornaries conforme pots. Però no és que era millor tallar-la a l'hivern o a l'estiu, o això no ho mirava? No, perquè normalment me portaven la llenya bastant seca i aquesta serra se n'ha passat de troncs, però vamos, jo... I se tenia que esperar un any per a utilitzar-la o no cal? No, perquè anaves guardant, així una de serra de llenya, anaves guardant la bona i la deixaves almacenar un puesto i... Vull dir que el misteri no en té cap. No cal mullar-la abans o... No. I vostè la tallava sempre a màquina? Tenia... Sí. I tenia torn també per a tornejar? No, m'ho tornejarem fora, això. En? Ah. I els moles eren sempre a mida? Vostè no el feia per a vendre, sinó primer ho encarregaven i després ho feia? Tot el que he fet jo ha estat sempre a mida. La prova la tens, li vaig fer els moles a la noia i es poden veure, vull dir que no. I quina fusta li agrada més treballar a vostè? Hombre, normalment lo faig si lo és. El faig i No és. el noguer de... Sí, Molt bé. perquè són els millors que hi ha. I per què són millors? Que es treballen millor. Però té la fusta més densitat o menys? O... Bueno, això de les fustes és saber estudiar, si es porta la boca. Però vaja, pues digo que no... Per no oblidar de l'ofici, no miré... I per què diu que són millor la del noguer i el faig? Són més suaus. Més? Més suaus. Però són més fàcils de treballar? Més toves? Més toves, una mica més toves. L'oliver és dur, Sí. Molt bé. I així vostè, quan se va saber per seu compte, va continuar fent igual com el que feien a l'altre taller, però se va inventar mobles nous, vostè. Hombre, pues sí, perquè agarrar una revista i com que no feia frente a res, diguéssim. Tot el que me se fiqués al cap ho feia i treballar. Molt bé. Pues si me vol explicar... I sempre ha fet mobles, però també ha fet de fer llenya i d'ebanista. Vostè seria més fuster o ebanista? Ebanista. Perquè portes així no en feia. De tot m'ha tocat fer. Sí, portes i tot. Vull dir que no... Molt bé. I vostè va néixer durant la guerra, no? En plena guerra. Per això dic Santa Carrero, perquè... I els seus pares estaven contents que vostè tingués un ofici? Hombre, sí, ustedes, pues. I no va pensar d'anar a la mina, en compte de que guanyaven més? No m'ha agradat mai. No. Sí. Això és una garlopa? Una? Garlopa.
que servia per nivellar les fustes, que era la revolucionadora aquella, que això me la vaig comprar. La revolucionadora, si sent tot igual, però això no. I això s'havia de repetir així, i no. Però que s'empleava, quan jo era aprenent, s'empleava el que pes. I jo inclús m'havia ficat una fusta de baix, perquè no arribava al banc, que mira si era menys. Per això tinc jo aquesta criada en tot això. Això no el cepillo, això sí que és per cepillar, igual a les peces. Que és per a polir-les o...? Per polir-ho i per repassar portes i coses d'aquestes. Però vamos, esta cascata és de... Estos ferraments se'ls feien vostès o els compraven? No, això es comprava tot. No ho feien vostès? No, això res. Què més té aquí? No. Això Té un escenari, sí? Les traces Per a què s'utilitzaven? per treure claus de... Pues no sabia bé baixes. Per a treure els claus. I això servia per marcar les peces. Totes queden igual. Per a marcar, per a fer una trapeza simètrica. Això mateix. Igual. Entonces ahí se posava vostè la distància que volia i les feia totes igual. Sí, perquè en això ho fiques a la medida que t'interessava. Això és una lisadora manual. Això és? Una lisadora manual. Ah, i com funciona? El motor. Això no és modern. Això és un berbellí. Un? Berbellí. Berbellí. I per a què s'utilitzava? Per fer forats. Ah. Com funciona? Porta la barrera aquí. Porta una barrera on de cap per ahí. I això s'empleava que ara hi ha taladros en motor, màquines de taladrar. Sí. Això era per al tot. I el que jo ja s'empleia avui, I podien canviar per a fer diferents tipus de... Podia canviar perquè ja... Mira, si hi havia una... Això és una caixa de... Això que és una caixa de claus. I què la utilitzaven? Com s'utilitzava? Per marcar línies. Això per davant. I per a què l'utilitzaven? Per marcar també tirades de... Tirar línia. Sí, pues... Cada cosa té la seva utilitat. Això de marqueteria. I se'n utilitzaven també, vostès? Molt poquet, perquè s'empleava poc això.
el martell. De martells n'hi havia de diferents tamanys o tipus? I això és per a... Com se diu? Escarpe? O... Sí, robar l'escarpe. I per a què s'utilitzava? A clavar los aros estos. Per clavar els aros de les botes? Per a fer... Però vostès també ne feia? Tu que he de fer tot, però no. Normalment no. Però sabia fer botes també? No. El que passa que hi havia voltes que visitaven alguna cosa d'estes i ja la espero que... Molt bé, doncs si me pot dir, aquestes tisores d'ahí què són? Unes alicates. Unes alicates, i per a què s'utilitzaven? Pràcticament jo no els he empleat mai, Estes no... I després això de fusta? Això és un cepillo. Amb mànec. En mànec, sí. I l'altre? Això per ligar. Això per ligar. I això... Això és una pedra d'aigua. Una? Una pedra d'aigua. Per a què? Però no ho sé. La veritat és que... I què més hi ha per ahí? No, per aquí ja no hi ha res més quasi. Això és una clau anglesa. I com s'utilitzava? Una clau anglesa és com una clau d'estes de... a ficar tornillos de... apretar tornillos de Xina. Per apretar tornillos. Sí. Molt bé. I el que n'hi ha al panell, què seria? Lo de l'esquerra també són claus angleses? Allò, Sí. gats, és per apretar... d'apretar... I com funcionen? Ah, com li diuen això? Gats. Gat. Un gat. Un gat. Un? Un gat, un sergent. Ah, això. Un sergent li diuen també, no? Sí. I ahí què més n'hi ha? Un martell. I l'altre què és? Una barrena. Una barrena. Per a què s'utilitzava? Pues igual que el berlí. Igual que està per manual. I l'altre? Allò és això. I l'aixà l'utilitzaven vostès? No. Això normalment està per estar. Vostès feien mànecs d'aixades? I després què més? L'altre què són en esta part d'aquí? Aquí. Ja són ferramentes manuals. Allò són serrutxos també. De diferents mides. I per a què s'utilitzaven? Per serrar mà. Per serrar mà. I això que són punxons, com se diuen? Sí, punxons, formons, hi ha de tot una mica aquí. Espera, a veure què... Sí. Pues què hi ha? Compàs? Maneres... El compàs per a què s'utilitzaven? Per marcar. Si volia- Per marcar
peces de fusta. Per a marcar cercles o... Això mateix. I això són formons, formons o gúbies, i hi ha tot una mica... I per a què s'utilitzaven? A treballar la fusta. Treballar la fusta... Per a fer formes o... Per fer formes, figures... I el primer que és un punxó? També gastava això? Una barrena. Una barrena menuda? Menuda, sí. Per a fer forats. Després té el metro, de fuster. No s'empleen aquests metros. No? Vostè quin metro empleava? Uns de metàl·lics d'aquests plegables. I això que eren antigament? Estos eren estos de fusta, però que s'estorben de seguida. Sí? Espera. Molt bé. I què més n'hi ha aquí? No, ja quasi... L'altre que són... Herramientes varias se pot ficar. I l'altre que són gúbies, també? Tot gúbies i formons. I quina diferència n'hi ha entre gúbia i formón? Esta és una gúbia... I esta gúbia per què està així torta? Per clavar-la per racons. Entonces era una gúbia per a... Tenia algun nom? Gúbia per a racons o...? No, una gúbia i... Jo no n'hi he donat mai de formar, I el formó, quina diferència és? El formó és pla i la gúbia no. Estos són els formons. Ah, que és pla. Que és pla d'aquí. I les gúbies o una té una forma o l'altra té una altra, però vamos. I a l'hora de treballar, això per a què serveix? Que siga pla o siga en forma? Hombre, per repassar, pues, si tenen forma, tenen que servir de només la forma, però això... Molt bé. I lo de dalt, que n'hi ha punxons o tots són també... Punxons, jo quasi ficaria herramientes varias. I els punxons per a què els utilitzaven vostès? Per moltes coses. Per punxar, per marcar, quan has de fer el forat, marques primer i... I vostè la fusta la portava a tornejar? I no tornejava vostè res manualment? Vaig haver una temporada que sí, però després, claro, vaig veure que no era econòmic, perquè hi havia tallers que no feien altra cosa i teixia més res. I si ho tornejava vostè com ho feia? En quins ferraments? En torn. Ah, amb un torn? En torns que hi havia, però ho vaig deixar perquè no era rentable. Molt bé. Després aquí, el que n'hi ha, això és d'un altre ofici, no? Sí, això ja és de... Vostè ho coneix, això? Hombre, Vostè l'ofici de boter l'ha vist treballar? hombre, sí, perquè era company meu i... Aquí al poble? Molt bé. I quines ferramentes, com se diu este company que diu vostè? Juan Manuel. Juan Manuel. Molt bé. I me pot dir els noms dels ferraments? I això s'ho coneix d'això. Es coneix a ella, però... Això sí que ho feia... I té algun nom? No, se coneix com això, però no... Aixot? Sí. I és per a fotes de vi? Bueno, val per moltes coses,
moltes coses perquè I l'altre ganxo què seria? De baix? això Sí, deu ser, no estic segur, però que se per enganxar els... Per què? Per enganxar les peces aquestes, crec. L'he vist treballar, però tampoc no puc assegurar. I la punxa, el punxó? Això? No, lo de la... Sí. Això és com que... Ah, molt bé. Com un escarper. per clavar los cachelos estos també. I lo de baix a l'esquerra? La primera volta ho veig. Molt bé. Així de boter vostè no n'ha arribat a fer mai. No. I a dalt què són? Serres? Serrutxos. I quins noms tenen? Això se diu tronçador. Legal? Tronçador se diu. Si diu tronçador de dos mans o no? Per força és que una sola no va. Això sí que són sabetes ja de passar Sant Josep. De què? Aquestes sales que són de passar Sant Josep. Sí. Esta màquina com se diu? Esta és la serra de cinta. Com se diu esta màquina? Serra de cinta. I anava de meravella. El que passa que ara perquè no puedo engegar aquí, però se ficava la serra per aquí. Si traia això, se ficava la serra i això era per una volta estava la serra en marxa. Ficàvem allí a medir les peces que volessis, el que volessis serra. I he passat troncs de 70 centímetres justet m'arribaven aquí. I traia peces. Ha estat la millor màquina que... Aquestes serres són de pantalla. De pantalla perquè tenen un motor molt potent i té molta força. I ja, pues, serraes i... Este banc de fuster quan lo va adquirir vostè? No, ja està al taller quan... Allò està al taller i està el van tenir. Això fica de fira. I això anava... Este calaix aquí. I he guardat unes ferramentes. I aquí em serviria per... a tot. I se'n recorda vostè de quan l'utilitzava? Hombre, quan feia falta, però normalment sempre he seguit. Però ja tenies, entre les ferramentes que tenies aquí, les peces que apretaves i una cosa i l'altra, pues... Ficava les braços aquí, pujava en un sentiment i ara ja no... No. Molt bé. I
Sí, les ferraments que no empleaven els deixaven a baix. Bueno, era un descans, però perquè no es trobés aquí res. Però vaja. Una llima, Un formol, un destornillador, un martell, un altre formol, l'altra llima i un enviador aquí. això què és? Este últim és una llima també? Llimes, els dos són llimes. Claus entregues. Llimes. Escarpes. Conjons. Aquí hi ha una mica de tot. Hi ha diverses coses, martells, una pedra de mola i pràcticament el que solia haver fet. I hi ha algun altre ferrament que vostè utilitzarà i no estigui aquí? De moment no me'n recordo bé. Perquè ja fa bastants anys i no, del que pleava està tot per aquí, no... Sí. Això es fica en marxa. El que passa que ara l'estessin aquí, no es pot... Llàstima que no es pugui ficar en marxa, però vaja. Té fàcil el maneig d'això, Doncs la cinta fer voltar la roda, no? La cinta té volta la roda i així la fiques en marxa i altre. I la roda fer voltar la serra. És que al portar està la serra fins ahí. Això ho miraré des d'aquí. Així la frenava? No, així la fiques en marxa. Vale, si soltaves, la ficaves en marxa. No, el que passa és que aquí no la puc ficar perquè no hi havia puesto. Però jo aquesta màquina he fet barbaritats. En tot. I a fer fusta per a mobles? Per el que fa falta, Aquí va la cinta que uneix això de baix. Les dues rodes. Les dues rodes. I per aquí la de baix. I per aquí passen les peces. Després de ficar això. I després de ficar la cinta tapaven. Queda protegit això de baix i això, a veure, això de baix i això d'aquí dalt. Molt bé. I a treballar ràpidament. La prova és que no vaig tallar mai, sentit. I quines proteccions utilitzaven, pues? Unes proteccions de fusta. Era tapat això i tapat el botó d'ahir. O sigui, pràcticament sol servir la cinta
Però lo demés, hombre, pues se trancae sempre així. I de no estar aquí, que casualitat de no estar aquí. Però encara que es trenqués, que normalment més se'n trencaven poques, perquè estava molt bé, però se va decidir aquí, i sobre tenia seguretat aquí, seguretat aquí i seguretat allí. O sigui, pràcticament era un peixó. Era un peixó i no hi havia per ser la polea, que era la manzanera, que també la tenia a tapar. O sigui, que el protegit estava tot. Molt bé. I aquí, com ho regulaven pel tamany de la fusta? Aquí, en això? Això que puja a baix, això pot pujar fins aquí. I normalment, doncs bé. I ahí regulaven traient peces o posant o algo? On estava la serra? No, les peces passaven així, no? I d'amplada, el que t'interessava, vaja. I estos d'aquí, aquestes planxes de ferro, per a què servien? Aquí, això. Aquí anava oli. Oli. I així l'emplava la cinta, l'emplava i la traia tu. I en què tallava? Quin sistema era per a tallar? Com? Era una agulla o, com se diu, un diamant? No. Com el serrotge d'esto. Ahí, anava ahí com un serruig? Llàstima que no tinc part allí de serra. I on estava la serra enganxada? La serra va enganxada aquí i l'altra... Ah! Això no... La cinta que me dia vostè era una serra? Això mateix. Una cinta que rodava però que era una serra, flexible. Això mateix. Ah, molt bé. És que pensava que hi havia una allí perquè ens va donar... Molt bé. Sí. Cepilladora, universal, lo del forador. Això és el que foradem. I és per a fer forats? Com? És per a lijar la fusta o per a què servia? Per fer forats, els forats que volessis. I com se feien? Que era aquí una broca i aquí que era això aquí. Era això aquí i aquest que no es faci d'intentar ell. O sigui que vol dir que no ha fet pocs aquí de... I era manual, esta no és elèctrica. Sí. Aquests anys no cepillaven, això anava cobert. I tot tapat, la polea hi havia molta seguretat. I aquí fem totes les moldures. Funcionament igual el primer dia. Ahí què fem? Aquí fem tota classe de moldures. Les moldures dels mobles, tot tipus de moldura la fem aquí. I això era per cepillar. I com posaven la peça per cepillar? Pues aquí. Tranquil·lament, esperes. Feu com...
I aquí era per cepillar. Això per cepillar i això per fer. I com se feia? Aquí la meva xina. I no feia mal. I aquí fes, no ho t'interessa tallar o fer montures o... Aquí n'hi havia una serra per a tallar o...? Aquí va una serra i ferros que no sé per on estan, però que... Quina màquina utilitzava més vostè? La dreta. I quina màquina? Jo com si fes no puc pensar. S'ho passava per aquí Per a fer una galleta. per a fer la galleta I l'anava fent redona. i la fem redona. Com? Si la fem redona és igual que ara si afinyegués els ferros que tenia, pues, I per fer el mànec? el mànec pues, aquí a la serra i després a mà. Però vaja, vull dir que no... És que una paraula que era el meu. La seguretat de la mà em passava molt dures perquè no t'agarrés. I com seria? No, millor de seu. No té nom això. Més que res, la seguretat de